L'associació de lloguer vacacional Aptur Balears es mostra d'acord amb la sentència del Tribunal Suprem que anul·la la decisió del govern de les Canàries de prohibir els habitatges vacacionals a zones catalogades com a turístiques. Aquesta patronal valora positivament que el Suprem ha ratificat els arguments del Tribunal Superior de Justícia de les Canàries que defensava, segons l'entitat, que no es pot permetre que els hotels tinguin l'exclusiva de l'allotjament turístic. A més, Aptur Balears ha afirmat compartir la idea que regular no és prohibir i que una cosa és posar límits i l'altra és fer prohibicions totals.